correcta i acurada representació de les dades és molt important en els nostres fulls de càlcul. Així evitarem errades en la seva lectura. Normalment, un 0 a l'esquerra s'elimina sense conseqüències, però existeixen xifres que necessiten aquest 0 per tal que siguin més entenedores. Números d'identificació personal o empresarial o bé lligats a dades geogràfiques com ara els codis postals. A la pantalla pots veure com Excel elimina de manera automàtica aquests zeros. En aquest cas no passaria res, però en el següent sí. Es tracta d'un codi postal de la província de Barcelona. Aquests comencen per 0, però queda molt estrany quan acabem d'escriure la dada que ens elimini el 0 i només quedin 4 xifres. No sembla un codi postal i es pot pensar que ens hem equivocat. Busquem una solució. De fet, ara en veurem dos. La primera és introduir la xifra amb el signe apòstrof. Fent-ho li estem dient al full de càlcul que consideri aquella xifra com a text i per tant no eliminarà el 0. Amb aquesta opció, s'inclou a la cel·la una senyal verda a la part superior esquerra. L'altra opció és amb el format. Accedim a l'opció amb la combinació de tecles Ctrl més 1. O bé a la fitxa Inici. Font. Clica a número. De fet, si cliques a la categoria especial ja podràs utilitzar opcions predefinides on tenim l'opció del codi postal. Si no tens aquesta categoria, clica a la categoria personalitzada i escriu el quadre tipus 0 i després 4 coixinets. Ara ja no ens eliminarà el 0. Recorda que caldrà que el número de coixinets s'adeqüi a la xifra que vulguis representar. Finalment, recorda que les dues opcions no són exactament equivalents i en determinades situacions caldrà que apliquis la correcta.